Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, amigues i amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a una convidada molt especial. Soc Mavi Mestre, vaig néixer a Oliva, un poble de la Safor, i soc catedràtica de Psicologia Bàsica en la Universitat de València. Em presente com a candidata a rectora en les pròximes eleccions a rectorat que tindran lloc el 22 de febrer. Moltes gràcies, Mavi, per haver atès la crida del programa. Vares néixer a Oliva, com bé has comentat, i vares estudiar a l'Institut Gregori Mayans d'Oliva. Però els teus orígens familiars venen del món de l'agricultura. Comenta un poc quin és el record d'aquest pas per l'institut que tingueres a Oliva. Bé, jo abans d'anar a l'institut vaig anar a l'escola pública de Santana, perquè efectivament jo vinc d'una família molt humil, de treballadors del camp i treballadores de l'almacén de taronja. Ma mare anava a l'almacén de taronja, mon pare era treballador del camp, i els meus abuelos, el meu abuelo, pues, igual. Jo vivia amb els meus pares, i ma abuela i mon abuelo, la família gran, diríem, i en una zona molt històrica, més antiga de la ciutat d'Oliva, en la zona de la muntanya Santaneta, als peus de la muntanyeta de Santaneta, i jo vaig anar allí primer a l'escola de Santana, i vaig començar l'escolarització molt pronta perquè jo de xiqueta molt menuda m'assentava allí al banquer de ma casa i veia passar els mestres i les mestres i els xiquets que anaven a escola i em preguntaven les mestres, vols vindre? En castellà, perquè allí aleshores l'escolarització era totalment en castellà. Queres venir? I jo feia, pues sí, ma mare em deixava anar, i fins i tot abans de l'edat d'escolarització, que era un poc més tard del que és ara, era 6 anys, pues, jo anava ja allí a l'escola. De fet, pues, vaig començar pront a llegir i escriure, i la veritat és que tinc molt bon record d'aquella escola, i tinc molt bon record també d'aquella zona de viure, perquè recordo el jugar al carrer, l'anar a la muntanya a jugar amb les amiguets i les amiguetes, i la veritat és que jo valore molt aquesta possibilitat d'estar al carrer i dels jocs de carrer, que un poc s'han perdut i són més difícils en una ciutat. Després sí que ja vaig passar a l'institut. De fet, després vaig estar uns pocs anys en el Col·legi de les Carmelites, perquè no estava encara a l'institut públic allí en Oliva. L'Ajuntament em va donar una beca per a que poguera continuar els primers anys del batxillerat allí en les Carmelites, fins que es va inaugurar l'Institut Gregori Mayans, i ja vaig anar allí a fer els últims anys del batxillerat, el batxillerat superior, les revàlides que hi havia aleshores, i també el COU. Jo soc la primera promoció del COU. Quins records tens de l'institut? Perquè em genera curiositat, perquè t'has dedicat pràcticament la vida a dedicar a investigar sobre l'adolescència. La pregunta és clau, quins records tens de la teua adolescència? Val, pues, en la part formativa. Sí, sí, sí. Jo tinc molt bon record de l'Institut de l'Institut d'Oliva. Era els primers anys de que teníem un institut públic allí en Oliva. Jo tampoc, si no era, no haver pogut estudiar en altres llocs que no haveren sigut públics, i sense beca no haver pogut estudiar tampoc, perquè no tenien recursos en la meva família. La meva família tampoc tenia formacions, però sí que em transmitien sempre els valors del treball, de l'esforç, de l'afant, el desig de dependre i sempre llegir molt i dependre molt. Això sí que sempre els meus pares m'ho han traslladat. I jo vaig anar a l'institut amb molta il·lusió de fer el batxillerat i d'anar a la universitat.
I jo recorde allí molt bons professors i professores. Sí, doncs, per exemple, Carlos i Salut, que donaven un matrimoni, que donaven, per una banda, el francès. Jo estudiava, clar, aleshores no s'estudiava anglès, s'estudiava francès, i el tema de la literatura, el tema de la història. I a mi m'agradava molt la literatura i la història. De fet, jo, allí en l'institut i parlant-ho amb les meues companyes i amigues i amics, pues, jo pensava estudiar història o literatura, perquè era el que m'encantava. Però justet, quan estàvem fent COU, pues, vam tindre informació de que a Cim València igual s'implantaven, començaven els estudis de psicologia. I jo la veritat és que no sabia molt bé el que seria això de la psicologia. Però sí que allí, comentant-ho en una companya i amiga, pues, Mercedes Morell, que anaven juntes allà a l'institut, i dient, bueno, i si veiem això de la psicologia? Perquè per el tema de conèixer un poc la psicologia, pues, com conèixer més a les persones, els problemes, un poc sempre xa vessant empàtica, no? de conèixer a la persona, de comprendre-la i de ajudar, no? I varen dir, bueno, pues anem a veure si això de la psicologia funciona i tal. Vaig parlar també allí amb professors, en estos professors que d'alguna manera pues, sempre tens, hi ha com uns mestres, no? que t'aconsellen també i em diuen, bueno, pues, bé, pues, però a tu va molt bé la literatura, va molt bé la història. Sí, i fins i tant punt dubtava que el primer curs em vaig matricular d'història i em vaig matricular de era filosofia, ciències de l'educació, secció psicologia. És a dir, però realment pues, és un període allí en l'Institut d'Oliva també de tindre professors que t'ajudaven i t'il·lusionaven per continuar en la universitat. És a dir, tu pots, tu eres treballadora, tens il·lusió en allò que fas, t'impliques, estàs motivada. Perquè jo també feia, bueno, però és que jo anar-me'n a València a estudiar, és que no sé, no vaig a poder, també per recursos econòmics i tal. Em van ajudar a demanar una beca, vaig demanar una beca salari, sense la beca salari pues, tampoc no haurà pogut vindre d'Olives i València a costejar-te una residència o un pis. I sí que aquests professors, com que creien en mi i m'il·lusionaven i em motivaven perquè jo fes l'esforç de traure bones notes, perquè les beques aleshores era, almenys tenies que traure un 7, 7.5 per a poder aconseguir una beca, però bueno, jo la veritat és que era una bona estudianta i molt convençuda del que volia i com ho tenia que fer. És curiós perquè evidentment tindries una motivació, però tampoc tenies una planificació de tot el que anava a passar a partir d'aquest moment, perquè vas entrar a estudiar psicologia. Pense per el que hem pogut saber de tu, que en un moment donat, als 70, este moment en el qual n'hi ha un enfoc conductivista de la psicologia que ja està com en crisi, ja està crític i comença un enfoc més cognitiu, podríem dir, de la psicologia fins al que podríem anomenar la psicologia positiva, ja, no? Als anys, als 2000, no? Que agarra això més embrancida. Això acompanyat també d'alguns factors determinants del teu estudi, no? Com és la criança, l'estudi de l'estima, de l'empatia, de les emocions positives. Què és el que t'ha apassionat d'un món tan complex com l'adolescència? Què és el que t'ha apassionat de l'adolescència per estudiar-la tant? Una vegada estàs... O sigui, ja començar en la carrera de psicologia i s'apassionaven per l'adolescència o va ser posterior? Va ser... A veure, jo en la carrera de psicologia jo vaig tindre com dos mestres. Un va ser Elio Carpintero, que em va introduir en el món de la història de la psicologia, i l'altra va ser Maria Victoria del Barrio, que em va introduir en el món de la psicologia clínica, també els xiquets i els adolescents. En el cas de la història de la psicologia, també em va servir molt per el que dius, és a dir, jo arribo a la universitat en l'any 73, l'any del calendari juliano,
tu eres molt jove, igual no te recordes, però és cert que en este calendari juliano es començava el curs en gener, perquè i es continuava fins a final d'any, no? Entonces això era només va durar aquest any, perquè així en València, en el calor que fa, és impensable que en el mes d'agost estiguem treballant, però sí que aquest any varen començar en gener, en l'any 73, i en aquests moments, efectivament, la psicologia conductual, la psicologia conductista, estava encara en força, encara estava ahí Skinner en tot el tema de la tecnologia de l'ensenyament i el reforçament reforçament positiu per a incrementar els comportaments, però ja començava a apuntar el tema del cognitivisme, però jo comencé en la facultat i la facultat era conductista. La facultat era totalment conductista i aquesta història de la psicologia en la que jo em vaig formar em va ajudar molt per a comprendre les diferents escoles de la psicologia, comprendre, estudiar el psicoanàlisi, la psicoanàlisi... Tens un article sobre Freud a Espanya, no? Sí, la meva tesi doctoral va ser Freud en Espanya, és a dir, com havia... En definitiva, com s'havia obert Espanya a les corrents europees en una època en què no tenim que oblidar la Guerra Civil, el tall que això va suposar per a l'apertura d'Espanya a Europa, i també la psicologia, pues, això li va penalitzar molt, perquè realment pues, bons psicòlegs, com per exemple Emilio Mirey López, que va ser un gran psicòleg en l'àmbit sobretot de la psicotècnia i de l'avaluació i de l'orientació professional, l'orientació vocacional, pues, va tindre que emigrar, igual que altres, no? I per tant... Això va afectar moltíssim a com entrava la psicologia al nostre país. O sigui que éreu pioners també en l'estudi de la història. Exactament, de la psicologia. Sí, sí. Entonces, ahí ens vam preocupar en esta tesi, veure, no sols conèixer l'aportació de Freud, que en els seus sols llums i ombres, pues, ahí està, i ha sigut un paradigma important en el món de la psicologia, però no sols conèixer aquesta teoria, sinó veure també com es va incorporar així a Espanya, no? Com es va llegir, com es va... Pues, per exemple, una persona com Ortega y Gasset, que va fer un article específic també sobre la psicoanàlisi, com es va incorporar a l'àmbit de la educació. Però, efectivament, era un moment, eren uns anys, els principis de la dècada de 70, eren uns anys on el conductisme estava pegant amb força, i realment l'estudiar jo, l'història, jo també vaig començar impartint les classes d'història de la psicologia també en la facultat quan vaig acabar, però durant els estudis, la tesi de llicenciatura, que abans es feia tesi de llicenciatura, doncs també va ser sobre un psicòleg espanyol que era Viqueira, també gallec, i bueno, això em va permetre conèixer la psicoanàlisi, el conductisme, la gestalt, i veure com començava ja a plantejar-se que la persona no sols era comportament, el comportament estava modulat per com pensàvem, com sentíem, quines emocions, com processem la informació, com regulem aquestes emocions. I realment això és el que a mi em va realment il·lusionar, i és el que em va fer centrar-me més ja en la recerca de realment la persona, però en el sentit més humanista de la persona, no sols com una persona que fa unes accions, que té un comportament, que pren unes decisions en un moment donat, sinó que és el que determina o modula aquest comportament. I aquesta barreja d'humanisme i història també és la que t'ha fet regirar arxius de Lluís Amigó i de... Aquesta vessant també ve d'ahir, d'interessar-te per tot el que tenia que veure en aquests estudis. Clar, perquè és que realment la pedagogia amigoniana
És una pedagogia que es centra en els xiquets o els adolescents, les adolescents en situació de vulnerabilitat, en situació d'exclusió social. Però des d'aquesta vessant de la persona, des d'aquesta confiança en la persona. És a dir, l'adolescent o l'adolescent realment pot tindre un problema. Pot tindre un problema conductual, pot tindre un trastorn emocional, pot ser que tinga una conducta desadaptada socialment, però és una persona que té també molt de positiu, que té molts potencials. I la pedagogia migoniana el que fa és creure en aquests potencials i ajudar que aquest xiquet o aquesta persona, aquest adolescent, desenvolupi allò de positiu, és a dir, realment siga un resilient. Però clar, en aquest enfocament, en aquest veure la persona des del punt de vista complet, és a dir, com pensa, com sent, com regula les seues emocions, com pren les seues decisions, com es comporta, ens porta directament al tema de qui són els àmbits que influeixen en aquesta persona. Perquè aquest xiquet o aquesta xiqueta creix en una família. Per ahir també el meu interès de centrar-me en els estils de criança, família. Però també aquest xiquet o aquesta xiqueta va a una escola i té, allí en aquesta escola hi ha un clima, un altre. Hi ha uns valors o hi ha uns altres. Tot en conjunt. Hi ha uns companys, uns amics o uns altres. Després tenim la família, tenim l'escola, tenim els mitjans de comunicació, tenim els grups socials en els que aquests xiquets i xiquetes també es desenvolupen. No? I tot això realment és el que ens pot ajudar si volem realment produir un canvi o una millora o una major inclusió o integració d'aquesta persona a la societat. Com has vist l'inici de la teua investigació als 80 sobre l'adolescència fins ara? Quins avanços s'han produït en aquesta visió de l'adolescència dins de la psicologia? Què ha canviat? Pues fonamentalment el que més ha canviat, i això és un tema important, perquè realment jo sempre dic que és molt més difícil educar ara que fa 20 anys. És més difícil. Jo, i això ho dic, no ho dic sols per tranquil·litzar els pares i les mares, que també, perquè de vegades els pares i les mares diem que no sabem per on pegar, no? No sabem com tirar endavant. Però és cert que s'ha passat, per una banda, de uns tipus de família on predominava com un estil més, diríem, com més directiu, més autoritari, on els fills estaven pa vores, però no escoltar-se massa el que el fill dia, no? A un estil de vegades massa permissiu també, és a dir, que s'ha passat com de la llei del pèndol, no? D'un costat a l'altre, i convé tindre molt clar això, perquè realment els menors, els xiquets, les xiquetes, els adolescents, necessiten uns principis, necessiten uns valors, necessiten unes normes. I jo sempre dic que amb el no també s'educa. No pots, ni es pot prohibir tot, ni es pot criticar tot, perquè això és totalment negatiu per a un xiquet o una xiqueta que està creixent i que necessita també desenvolupar-se com a persona, a nivell cognitiu, a nivell emocional, a nivell social. No? És important el que aquest xiquet o aquesta xiqueta creixi en un ambient on predomine l'afecte, la comunicació, que es puga parlar-se de les coses. De fet, hi ha una frase que tu subratlles, que és que el no també s'estima, no? Exactament. El no també és una part de l'estima. Quan jo, en aquestes investigacions que hem parlat amb molts adolescents, i de vegades, quan es passes un qüestionari per avaluar els estils de criança dels pares i les mares,
pues de vegades ja han comentat, no, és que a ma mare o a mon pare no li importa, perquè no li importa ni li importa el que jo faça, perquè em diu que sí a tot i li dona igual. Entonces, el que dona igual tot, aquesta permissivitat extrema, fa que l'adolescent diga, pues és que li dona igual el que jo faça, per tant, no em valora. Això es transforma en que realment son pare o sa mare no es preocupen d'ell. I d'alguna manera la preocupació és l'ocupació amb una persona i realment aquesta implicació en la criança, aquest afecte, aquesta comunicació, aquest compartir, conviure, és molt important per al desenvolupament. Jo sempre poso l'exemple de que en una família on estan, poden estar tots junts en casa. La mare està arreglant a lo millor els armaris, el pare està parlant per telèfon, la xiqueta està fent un treball en la seva habitació, el xiquet està mirant la tele. Ahí n'hi ha permanència en casa, no n'hi ha convivència en casa, perquè no comparteixen, no estan compartint res, estan simplement cada un en el seu àmbit, en el seu món, en el seu interès. Llavors sí que s'ha evolucionat, també és cert que en tot aquest període, des dels anys 70 fins ara, també, i afortunadament, ha hagut una incorporació de la dona al món laboral, de la dona als llocs de responsabilitat, no tot el que haurem volgut, però sí que s'han anat donant passos en aquest sentit. I que com ha estat la mare sempre la persona més implicada, no?, en eixa criança dels fills i de les filles, a l'incorporar-se també a la dona del treball, s'ha perdut com temps per a dedicar a això, no?, a eixa convivència i a eixa educació i a eixa criança. Entonces, jo sempre dic que hi ha que buscar la corresponsabilitat, si està pare i mare, la corresponsabilitat dels dos. Els dos són importants. En els estudis que nosaltres hem fet es confirma que els dos són importants per a aquesta criança, per a aquesta educació, i realment... I això com es passa a les aules? Perquè el 2014 vas publicar també Desarrollo Prosocial en les aules, en un llibre més de propostes. Com es passa tota aquesta idea de compartir i de desenvolupament de les emocions, de les empaties a les aules, al món de l'escola? Bueno, realment ese programa realment era un programa de centrat en les emocions i en la conducta prosocial, en l'empatia i en la conducta prosocial. Un programa, la veritat és que molt bonic, que estava orientat des de xiquets d'infantil i també a primària, des d'infantil a primària. Depèn de cada edat, pues, les activitats eren d'un tipus o d'un altre. Ho varen centrar també en el material ja didàctic, estava basat en uns protagonistes, eren dos gossetes, que eren meues les dos, Lola i Roseta, i el que fem és que els xiquets, perquè els xiquets pogueren empatitzar, no?, i pogueren veure com es pot jugar conjuntament, es pot ajudar una a l'altra, es pot també marcar el que s'ha de fer en cada moment, i sobretot orientat a aquesta empatia de posar-se en el lloc de l'altre, de marcar-se també, diríem, deures o activitats que realment poden beneficiar a una altra persona i fent-los posar en el lloc de com el sentiries tu si això t'ho feren a tu. T'agradaria que això t'ho feren a tu? És a dir, jo penso i estem convençudes en el meu equip d'investigació, perquè això sempre són projectes jo diria col·lectius d'un grup d'investigació, jo no soc gest personalista, penso que sempre hi ha que comptar en un bon equip per a tirar les coses endavant, i en aquest sentit jo he tingut també la sort de crear un bon equip, i ells estem convençuts i convençudes de que el tema de l'empatia és fonamental, és un procés cognitiu i emocional que és fonamental per a una bona conducta adaptada socialment, és a dir, comprendre a l'altre, posar-me en el lloc de l'altre, que és la millor forma de comprendre-lo, és a dir, si jo estiguera ahí, en aquest problema, en aquesta situació, com voldria que els demés actuaren? Aquest exercici de posar-se en el lloc de l'altre és molt útil,
Jo crec que s'ha de practicar més en els xiquets, en les xiquetes i en els adolescents, perquè de vegades molts problemes de conducta, molts comportaments desadaptats, és per aquesta falta d'empatia, perquè jo no em poso en el lloc de l'altre i després el sentiment cap a l'altre. És a dir, quan veus aquests comportaments desadaptats d'agressivitat cap a una altra persona, si hi ha empatia no pot haver aquesta agressivitat, són incompatibles. Nosaltres hem investigat molt com l'empatia facilita, promou la conducta prosocial i al mateix temps inhibeix l'agressivitat, perquè realment són incompatibles. Una conducta d'ajudar a un altre amb una conducta de fer-li mal a un altre. El posar-se en el lloc de l'altre a fer-li mal a l'altre. El preocupar-se per un altre o fer-li mal és incompatible. Si tu el preocupes per una altra persona i busques la forma de compartir aquests sentiments i de poder-lo ajudar, és incompatible en fer-li mal. Bé, anem a canviar un moment d'àmbit. Anem un moment a la gestió acadèmica prèvia a parlar de la candidatura al rectorat. Ara és secretària del Departament de Psicologia a partir de l'any 94. La carrera com a gestió, diguem-li, posem el punt inicial, així, dins de la universitat. A partir d'ahir, vicedecana del Departament de Psicologia, decana de la Facultat de Psicologia a partir de 2002 al 2006, vicerectora d'Estudis del 2006 al 2010, vicerectora d'Organització Acadèmica del Professorat i Sostenibilitat de la Universitat. Podem destacar, dins d'aquest treball que has fet molt ample, el treball amb les persones de discapacitat, el pla Motivem, això és l'adaptació de l'empresa a la universitat, també com a partir d'ací també treballares en projectes d'emprenedoria, i un àmbit fonamental, que és el feminisme i com se pot conciliar també la vida familiar i laboral, etcètera. No podríem, i també els plans cap a la Generalitat, ara molt de temps a fer moltes coses. A mi tinc una pregunta que més que una pregunta seria com un exercici. Vist tot el que has fet i en l'experiència que tens prèvia a donar este vot cap al rectorat, si pogueres enviar-te un missatge a l'any 94, un avís o un consell o una pregunta, algun comentari, què et diries ara mateix, abans de començar tota aquesta trajectòria dins de la gestió? Quin consell et donaries a tu mateixa o què reforçaries? Jo, anem a veure, jo crec que aquesta data és important i com has parlat 94. I com has parlat de conciliació, jo crec que val la pena relacionar-ho, perquè mira, la meva filla major és de l'any 82. La meva filla major naix en l'any 82. La menuda naix en l'any 88. Estem parlant de l'any 94. La menuda ja té 6 anys. Per què dic això? Perquè jo m'incorpore a la gestió, no sols, jo abans doncs, donava la docència, evidentment, trac la titularitat en el 1986, la trac quan la meva major, la meva Pau, és menuda, té 4 anys. Després, en l'any 86, encara no he nascut, la meva Anna és de l'any 88, i jo ja hi necessite l'ajuda del meu home per a poder treure la titularitat, perquè la xiqueta té sols 4 anys, una xiqueta de 4 anys necessita molta dedicació encara, no? I després parlem ja de l'any 94, en què jo entre a assumir la responsabilitat secretària del departament en un moment en què estaven creant-se els departaments en la Facultat de Psicologia, perquè no hi ha que oblidar que jo soc de la primera promoció de psicologia a aquesta universitat. No? Jo trac, com eren els dos primers anys eren comuns, després els tres següents, jo vaig fer simultàniament psicologia i ciències de l'educació. M'agradaven les dues coses, encara que després jo ja vaig continuar el doctorat sols en psicologia, però vaig fer les dues. No? I jo estic en la recerca, fonamentalment en aquests anys, més d'història, centrada en la meva tesi doctoral, que la defense l'any anterior a tindre a la meva filla major. Dic perquè és que realment en les dones la criança
el prendre la decisió de tindre fills marca un poc les promocions, la carrera acadèmica, i jo crec que això val la pena, pues, que ho tinguem en compte, i jo des d'aquest convenciment de que ningú té que dir el que és la conciliació, pues, crec que hi ha que impulsar polítiques de conciliació i d'igualtat. No? Entonces, jo continuo després d'aquesta tesis doctoral, tinc a la meva filla major, la investigació és recent, evidentment és recent perquè estàs criant i tens menys temps per a la investigació, dones les teues classes, que sí que ho has de donar, no pots reduir, però sí que la investigació, que és on pots reduir, pues sí que minva. No? Després tinc a la meua menuda i també ahir pues, continua la investigació, comença a preocupar-me per els temes ja també no sols de la història de la psicologia, sinó també per aquest vessant més social de la psicologia, i m'incorpora a la gestió com a secretària del departament, estava com dir, creant-se les àrees de coneixement i creant-se els departaments, per tant és un moment també d'activitat en els departaments, i al mateix temps m'implique més també en la investigació, m'implique ja en projectes d'investigació més orientats a l'adolescència, també als xiquets, al tema de la família, també el tema de la família, el tema dels valors, perquè també sempre eixa vessant de la importància dels valors per a aquest desenvolupament personal. Considere que si perdem els valors, perdem el que es formen persones, és impossible. Crec que els valors tenen que estar ahí a la base i en tot el procés educatiu, en tot el procés formatiu. I la càtedra d'universitat jo la trac en el 2001. També és cert que en aquells moments les càtedres cada cert temps es dotava una càtedra en un departament perquè també hi havia una ràtio de almenys 3 titulars per cada catedràtic o catedràtica. No? I és en el 2001 quan jo opte a aquesta càtedra, la trac, i en psicologia bàsica, i en el moment en què trac la càtedra, els pocs mesos, m'ofereix la possibilitat de ser vicedegana de la Facultat de Psicologia. Dic que sí. A mi em costa molt dir que no a les coses, la veritat és que sóc fàcil per a dir que sí, sobretot en coses en les que pense que puc aportar i puc treballar, perquè és el que jo crec que totes aquestes, la investigació i la gestió implica molt de treball, i estar convençuda de que estàs disposada a dedicar-te a això. I a l'any següent es plantegen les eleccions al deganat, i em presenté a degana en el 2002 i sóc la primera degana de la Facultat de Psicologia. En aquests anys, en aquest any entre de degana a la Facultat de Psicologia, jo tenia en marxa ja uns projectes d'investigació molt bonics. Per una banda, pues teníem un conveni en la conselleria, sobretot per al tema d'adopcions, per al tema de famílies adoptives. Pensem que són els anys en el que hi ha un boom d'adopció molt gran, en aquest període entre el 2003, 2005, 2006, molt més que ara, no? I ahir desenvolupem un projecte, un programa molt bonic d'atenció a les famílies adoptives des de abans de que arribi el xiquet, des de que inicien el procés, des del moment en què presenten la sol·licitud en conselleria, jo vull que adoptar, nosaltres començàvem ja a treballar en aquestes famílies, o monoparentals, si eren monoparentals, o parelles, si eren una parella, per preparar-los per afrontar aquest xiquet o xiqueta que arribaria d'un país determinat, amb unes característiques concretes, amb una edat determinada, i anem treballant pues, el que pogueren ser els factors de risc per a què, com sempre es deia jo, el percentatge de risc
en les adopcions té que ser 0%. El percentatge de fracàs té que ser 0%, perquè són xiquets i xiquetes que ja han estat abandonades almenys una vegada. Per tant, possibilitat, percentatge de fracàs, 0%. I això era un poc el que ens marcava a nosaltres com actuar en aquests pares i mares per a que afrontaren amb seguretat i fermesa el que anaven a fer, que no és un acte de solidaritat, si és un acte de solidaritat o de caritat, dones els diners a una ONG que, una ONG que se, i que ho donen, però que realment ser pares i ser mares és molt més, no? És construir aquest projecte en comú i considerar aquest fill o aquesta filla teu. Bueno, la veritat és que vam treballar molt a gust en aquest programa i acompanyàvem aquests pares i mares, i els xiquets i les xiquetes, fins a 2 anys després de que havien estat adoptats, no? Aquest programa va ser molt bonic, teníem també projectes d'investigació ja sobre el tema de estudis fins i tot longitudinals en la infància i en l'adolescència sobre el tema del comportament prosocial, les variables implicades en aquest comportament prosocial, el tema de l'adaptació o la desadaptació en escola, en casa, la criança, i la veritat que varen ser anys molt bonics en quant a la investigació. Anys difícils per a la conciliació, perquè a més... Conciliant investigació, família, sí, i gestió. Exactament. Jo era de gana, però a més em va sobrevindre un problema. La meva filla menuda va tindre, que encara té, una malaltia crònica, que li produeix una discapacitat, i em trobo que era de gana, tenia els projectes d'investigació, i tenia un problema familiar. Tenia un problema familiar i la meva filla, pues, hi havia que ajudar-la també. Però jo sempre he tingut, i jo sempre ho dic, jo sempre he tingut el suport del meu home, que sempre ha estat ahí per a conciliar i per a compartir. Varen ser uns anys durs i complicats. La meva filla és molt valenta i realment, bueno, pues va superar també la malaltia, és una malaltia crònica, és una colitis ulcerosa, és dir que això es fa sempre. Varen ser anys molt difícils perquè va tindre efectes col·laterals i aquesta malaltia molt importants, però ella estava també molt il·lusionada en ser psicòloga, cosa la major va optar per enginyeria, és enginyera civil, però ella tenia molt clar que volia ser psicòloga i malgrat tot la discapacitat i els inconvenients, pues, realment pues, és psicòloga, és doctora en psicologia. I la empatia és la que te va fer en la gestió, tinguer un paper primordial també l'ajuda als discapacitats dins de la universitat i... O venia per una altra banda? No. Realment jo sempre m'ha preocupat per les persones, diríem, com més vulnerables. És a dir, si es mira un poc la meua recerca, sempre ha estat o bé en projectes fins i tot que han fet transculturals en Colòmbia, per exemple, Argentina i tal, doncs sempre ha sigut poblacions desfavorides, poblacions en situació d'alt nivell de baix recursos econòmics, gent, famílies pobres, en poc accés a la cultura, a la formació, en àmbits, en barris de risc, no? De risc d'exclusió social important, no? I sempre en l'àmbit dels menors també, menors amb mesures judicials, menors que han fet un delicte però que realment anem a veure com es poden traure al davant, no? com poden tornar, no? A la seva família que al final és el lloc més millor per a viure, no? La gent amb problemes de discapacitat, nosaltres hem sigut la primera universitat que hem tret una normativa també per a personal docent i investigador en discapacitat, de manera que puguen estar en la nostra universitat i no perdem aquest potencial. Som també, ens hem preocupat molt per la inserció laboral de persones amb discapacitat. Tenim un conveni amb Ascendown, per exemple, i tenim gent treballant així a la nostra universitat. I som la universitat amb més estudiants amb discapacitat que tenim, més de 1.100 estudiants que estudien
en els diferents graus. Tenim un servei d'atenció a les persones amb discapacitat que és un punt de referència a nivell nacional, no? Uh-huh. I jo crec que és en el que tenim que treballar, especialment donant suport a aquells sectors que ho necessiten més. I són diferents, és a dir, quan parlem de diversitat funcional parlem de diferències entre les persones, però quines persones no són diferents a unes altres? Les diferències individuals és precisament el que es caracteritza. Hi ha que aprofitar lo de positiu. I aquestes persones amb diversitat funcional fins i tot moltes vegades tenen més força, més motivació, s'impliquen molt més perquè valoren més el que es costa a les coses. Les coses costen molt més d'aconseguir. Per tant, hi ha que ajudar-los, no hi ha que regalar res, simplement reconèixer-los l'esforç que fan i valorar la seva implicació i la seva motivació. I ells a soles van. Bé, anem a obrir el capítol de les eleccions al rectorat. Anem a parlar d'alguns blocs diferenciats. Començarem per el que és la universitat com a espai docent, després com a espai investigador i, per últim, com a la seva extensió social en totes les seues amplituds culturals i de retorn a la societat. Comencem. Has participat activament en la gestió del PDI. Has parlat molt en aquesta campanya del problema de la precarietat del professorat, del debat amb el professorat associat, de les diferents alternatives. Crec que hi ha una paraula molt fonamental en el teu discurs, que és la responsabilitat. I anem a fer un exercici més senzill, des de la pràctica concreta, que com a gestora tenim aquest luxe de poder realitzar-te. Una cosa que ja has fet en la teua gestió que creus que s'haguera de profunditzar més en ella i una cosa que es poguera millorar que de la teua gestió anterior fins a arribar ací i que cap al futur digueres això és un valor, anem a profunditzar en esta idea de cara al professorat i una cosa que podem millorar-la o per les circumstàncies actuals se puga tractar d'una altra forma. Mm-hmm. Bé, doncs anem a veure, hi ha diverses coses, no sols una, anem a veure. Jo crec que una de les coses... Per simplificar un poc, perquè sí, és tan immens sí, sí, el programa. Anem a veure. Jo, a més, he tingut la sort, i per a mi és una sort, l'haver pogut estar en diferents àmbits competencials. És a dir, per una banda, en estudis, quan es van implantar tots els graus, després en ordenació acadèmica i professorat, quan es van tindre que implantar aquests graus, però amb la taxa de reposició, i després, finalment, els últims anys, també en l'àmbit de la sostenibilitat. Per tant, això em dona un coneixement en profunditat de la nostra universitat. Jo crec que, per una banda, és el moment de revisar, reflexionar sobre les titulacions que tenim a la nostra universitat, graus i màsters. I quan dic això, dic, i per què ara i no fa uns anys? Perquè ara és quan han passat, això s'implanta en el 2010-2011, per tant, 4 anys més, ens porten al 16-17, per tant, estem en el moment en què ja tenim un parell de promocions que han eixit ja formades i, per tant, hem acabat també els processos d'acreditació i les titulacions, per tant, és el moment de, des del coneixement que tenim de la nostra docència, de les nostres titulacions, reflexionar, revisar metodologies docents, tamany de grups, pràctiques externes, competències transversals en valors que estem donant. Per exemple, tenim assignatures sobre gènere, tenim assignatures sobre sostenibilitat, valors que tenim que introduir. Per exemple, nosaltres portem el tema de la igualtat i de la diversitat com a unes banderes. Tal. Com anem a introduir tots aquests valors en aquesta formació transversal en les diferents titulacions? I també quines són les ofertes estratègiques de grau i de màster que com a universitat podem i volem ofertar a la nostra societat, perquè som una universitat pública, prestem un servei públic i tenim que estar oberts a aquestes demandes socials. Per tant, revisar el que tenim, noves propostes, però també pensant en línies estratègiques, per exemple, dobles titulacions, màsters nous o
reestructuració des que tenim, màsters professionalitzants que donen cites professionals, i veure també la inserció laboral dels nostres egressats i quina formació complementària faria falta per a millorar aquesta inserció laboral, aquesta inserció professional. Això per una banda. Per altra banda, jo crec que una altra cosa que també es té que continuar és el tema de apostar per a l'estabilització de les persones i per la promoció de les persones, del PDI en referís, i del personal d'administració i servei. Jo quan parlo de polítiques... Anirem per passos. Sí, val, sí. Però jo quan parlo de polítiques, per exemple, hi ha polítiques que... Totes les polítiques de plantilla ens valen pel personal d'administració i servei i pel personal docent d'investigador. Quan parlo de polítiques de conciliació, ens valen per tot, per l'estudiantat, pel PDI i pel PAS. És a dir, que això és així, però si vols que parlem per separar, parlem per separar. No, sí, m'agrada el plantejament de que sigui transversal. No? Transversal, és a dir, quan parlem de conciliació, un estudiant, un xic o una xica, i probablement estiguen també criant un xiquet o tinguen una persona major dependent. També ahí hi ha que veure polítiques de conciliació. El mateix per al PAS i el mateix per al PDI. No? Entonces, jo crec que ahí, en el tema del PDI, tenim que apostar per polítiques de conciliació i tenim que apostar per polítiques d'estabilització i de promoció. És molt important. Però no és suficient l'estabilització i la promoció. Tenim que reforçar la nostra plantilla per baix. És a dir, en aquests moments en què ja la taxa de reposició ens permet estabilitzar a tot el professorat interí, com es aconseguirà afortunadament enguany, i pràcticament tots i totes les acreditades podran promocionar a titular i a càtedra, el que realment tenim que millorar és el dotar a les plantilles de places, principalment d'ajudant doctor, però també allà on no hi hagi tanta tradició investigadora i no hi hagi personal acreditat ajudant doctor, places d'ajudant o fins i tot contractes predoctorals que permetisquen tindre ja un contracte, una vinculació a la universitat per a fer la tesi doctoral, després de la tesi doctoral, un contracte postdoctoral que ajude també a rejuvenir la plantilla de la nostra universitat en investigació i en docència, i que ens ajude a anticipar els problemes que puguen derivar-se de jubilacions en una plantilla que està envellida, ho tinc que reconèixer. Pensem que tenim una taxa de reposició del 0% per al PAS, del 10% l'han tingut a uns anys per al PDI, quan de 50 jubilacions sols en recuperàvem 5 de places. No? A tot això, en una prohibició total d'ampliar plantilla i amb uns retalls pressupostaris. Per tant, realment la situació a la que ens han portat aquestes limitacions econòmiques però també legals, pues una situació molt difícil per a les universitats públiques en general. Per a les universitats públiques en general. S'hauria de renegociar el conveni també en la Generalitat per a totes aquestes condicions poder-les millorar. Sols tenim un marc legal per a poder-ho fer, i és el conveni col·lectiu amb la Conselleria d'Educació. Nosaltres som l'única comunitat autònoma que no tenim conveni col·lectiu per al personal contractat laboral. L'única. Les altres comunitats tenen aquest conveni col·lectiu, per tant, a través del conveni tenen altres figures de contractació. Nosaltres sols tenim la figura de l'associat, del professorat associat, perquè no tenim aquest conveni col·lectiu, només contracte temporal, l'únic que és el professorat associat. I a més, les retribucions salarials, que també es podrien millorar a través del conveni col·lectiu per a totes les figures, ajudant doctor, professorat associat, col·laborador, contractat doctor, investigadors, investigadores, mentre no tinguem aquest conveni col·lectiu, és difícil de fer una regulació com cal dels salaris i de les condicions laborals. I portem més d'any i mig negociant-ho en la conselleria. I està molt avançat, és a dir, jo no sóc pessimista en aquest conveni col·lectiu. Jo crec que simplement ser realista, sense ser tampoc optimista, es pot arribar a signar aquest conveni col·lectiu, totes les universitats públiques, els sindicats,
i la Conselleria d'Educació. Jo crec que això sí que ens pot donar un marc per a millorar les condicions a tots els nivells dels contractats, del professorat contractat, també del PAS, contractat laboral, però n'hi ha menys, el PAS és hi ha més funcionari que en el cas del PDI, i jo crec que ahí sí que tenim que treballar, és a dir, en això tenim que treballar per a aconseguir aquest conveni col·lectiu i continuar reivindicant al Ministeri l'eliminació de la taxa de reposició. És que necessitem que es lleven la taxa de reposició, perquè això és el que ens pot permetre fer una política universitària com cal, de PDI i de PAS, el que lleven la taxa de reposició i que puguem dotar en les diferents àrees de coneixement de la plantilla que fa falta i que, a més, gent que egressats que es formen a nosaltres, amb nosaltres, que trien la nostra universitat, pues realment que es donem oportunitats per a continuar en ella i, a més, que puguem atraure investigadores de fora que enriquisquen també el nostre potencial. Ara estem gravant a dia 12 de febrer, estem al mitjà de la campanya, ja has passat per un munt de facultats, ja has escoltat moltes propostes, molts comentaris, algunes crítiques, algunes idees per al futur. Has parlat en PAS, has parlat en PDI, ara com estem barrejant-ho tot, ho anem a fer en conjunt. Com resumiries ja no les propostes del programa, sinó el sentir, el que has escoltat, les preocupacions del PAS i PDI? Quins titulars diries del que et diu la gent, com a també observadora privilegiada que has tingut estos dies de fer un repàs a la universitat? Pues mira, jo diria, l'estudiantat el que demanen és més implicació en el govern de la universitat, més participació, i jo crec que això és possible i és necessari, perquè l'estudiantat té que ser el centre i necessitem aquest estudiantat per a fer una bona oferta de graus, de postgrau, un seguiment de les titulacions per a aconseguir una millor inserció laboral. És a dir, necessitem a l'estudiantat per a fer vida universitària. Ells volen viure a la universitat i jo crec que en això hi ha que implicar-los en aquesta major participació i en aquesta major convivència o vida en la universitat. No? Entonces, jo crec que a l'estudiantat, per el que hem sentit, i també el tema és molt important, el tema d'igualtat d'oportunitats. Continuar política de beques, disminució de taxes, perquè com a universitat pública, i això sí que ens arriba, estudianta que té que treballar i té que estudiar i a més les taxes elevades, direi sí que tenim que fer continuar a reivindicar que ja ho hem fet i la universitat ha fet una bona política de beques pròpies, però tenim que continuar en el tema de la igualtat d'oportunitats per a totes i tots. I el PAS, per exemple? El PAS ja hem trencat el sostre de la carrera professional del PAS, el 100% de la carrera professional. Jo, com a presidenta de la mesa negociadora, em sent molt satisfeta d'haver arribat a aquest acord encara com a presidenta de la mesa negociadora, perquè hem tardat 2 anys respecte al personal de la Generalitat, però ho hem fet en el moment i abans que altres universitats. Ho han fet en el moment en què han tingut el marc legal per a fer-ho, perquè jo sempre dic que hem d'anar al màxim del que puguem des del marc legal, però no podem passar a la il·legalitat. És a dir, quan es diuen, bueno, doncs hi ha que buscar altres, hi ha que ser imaginatiu amb altres figures de contractació. Quina validesa tenen figures de contractació que no existeixen regulades en cap lloc? Això és un engany, és una farsa, no? Però sí que des del marc legal tenim que anar al màxim del que puguem. Llavors, el PAS, és cert que ja tenim la carrera professional, però ens falta els interins. El PAS interí és molt important, que en el moment també Conselleria o autoritze puguin veure reconeguda aquesta carrera professional, i això ja està acordat amb els sindicats de que es té que fer així. Per tant, no es paga perquè no es pot pagar encara, però està ja pres l'acord que es pagarà en el moment que tinguem aquest marc legal. Però tenim que continuar en el PAS en quant a estabilització també, en quant a promoció i formació.
És molt important que el nostre personal, que també és molt variat, tenim diferents nivells d'especialització, tenim administradors, administradores, caps d'unitat, tenim tècnics de laboratori, és a dir, tècnics de biblioteques, tenim una diversitat molt gran. Però és molt important la formació adequada per a desenvolupar millor el lloc de treball en el que estan i fins i tot una formació transversal, que això també val per a tots, jo diria fins i tot per a l'estudiantat, pel PDI i pel PAS, una formació en habilitats socials, per exemple, una formació en lideratge, una formació en regulació emocional i control de les emocions per ser molt més eficaç en el nostre comportament i en la nostra presa de decisió. Jo crec que formació en llengües, jo crec que tot això és molt important i dic també és transversal i per tant també per al PAS. Per al PAS també és molt important la promoció perquè jo crec que totes les persones necessiten per a motivar-se el veure que es reconeix el que estan fent, que reconeixen els mèrits que van acumulant. I això és humà, simplement és humà. Ese reconeixement, el desitjar, el buscar aquest reconeixement és humà i la motivació està en la motivació està molt estudiat. I això. Quins comentaris t'has trobat del personal investigador? Sé que es barreja personal docent d'investigador, sí. Però des de la vessant d'investigadora i els equips d'investigació i els instituts d'investigació de la universitat, quins comentaris has rebut? Quines observacions has vist? Pues mira, jo crec que sí, jo crec que ahí està molt prou concretes les propostes en el sentit de més suport, diríem com administratiu, més suport tècnic per a la gestió de projectes d'investigació, per a la gestió de captar fons en diferents convocatòries. Això és molt important perquè és cert que necessitem captar, participar en diferents convocatòries competitives, captar fons, captar investigadors i per tant fa falta aquest suport, diríem, com administratiu que els instituts demanen i que jo crec que hi ha que apostar per això perquè tot això revertix en més projectes també, més contractes d'investigadors i investigadores, i això és molt important. També hi ha una sensibilitat molt gran i es pot atendre, que és la incorporació d'investigadores i investigadors com a plantilla de la nostra universitat, i ahí sí que existeix per part del Ministeri, des de la taxa de reposició, el 15% de les places per a estabilització Ramons i Cajals, que són investigadors, però el Ministeri té damunt la taula la petició per part de la Conferència de Rectors i per part de la Sectorial d'Assumptes Acadèmics, de la que ha estat jo secretària executiva fins a fa poc, i ahir sí que tenen la proposta de que aquestes places tenen que ampliar-les a altres figures d'investigadores i investigadors, perquè poden ser prou places en les universitats. Per exemple, en el 2018 en la nostra universitat seran 31 places. 31 places per a incorporar, si foren no sols per incorporar Ramons i Cajals, sinó que poguerem portar investigadors i investigadores d'altres convocatòries i fins i tot d'Europa o de a nivell internacional, doncs jo crec que realment milloraria molt la nostra plantilla d'investigadors i investigadores. I jo crec que l'altra aposta també que nosaltres fem és donar suport a grups consolidats de recerca, evidentment, necessitem aquests grups, però també donar molt de suport a grups de joves investigadors que amb molta il·lusió i moltes ganes volen construir el seu equip d'investigació i que necessiten aquest suport per a desenvolupar projectes abans fins i tot a que puguen competir en concurrència en convocatòries competitives. Per tant, ahir el nostre programa va en la línia de contractes predoctorals, com dia, contractes postdoctorals i també projectes, diríem, precompetitius que puguen reforçar a aquests joves investigadors. Investigadores. A la teua campanya li has donat un protagonisme, crec que interessant, a l'equip que va amb tu. M'agradaria que, encara que no citarem a tots, fes una xicoteta presentació d'alguna de les persones que t'acompanya en l'equip. Bé, jo crec que, per una banda, reforcem el tema d'estudis i estudiants
amb, diríem, dos vicerrectorats. Un és el d'Estudis i Política Lingüística, per tal de fer visible, continuar fent visible la política lingüística, que per a nosaltres, com el nom diu, és política, al voltant de la llengua, i en aquest marc defensem, per suposat, la nostra llengua, però a més és el moment de treballar per un pla de multilingüisme, un pla de multilingüisme que facilite la internacionalització. Entonces, ahir reforcem el tema dels estudis, perquè un mateix vicerrectorat portarà grau i postgrau, però també un vicerrectorat sobre ocupabilitat i programes formatius, perquè ens preocupa l'ocupabilitat del nostre estudiantat, dels nostres egressats. Ens preocupa la formació transversal i complementària en competències que faciliten aquesta inserció laboral. Per això volem reforçar aquest àmbit. També hi haurà un tercer vicerrectorat, que és clàssic, és l'ordenació acadèmica i professoral, del que jo diu fins ara, però que és molt important per a fer... És una persona, Ernest Cano, en el cas anterior Isabel Vázquez ja té experiència de portar graus i política lingüística. Ernest Cano porta treballant en la comissió de professorat des que jo estic en comissió de professorat. Coneix molt bé els perfils diferencials de les diferents àrees de coneixement i podem fer, perquè es tracta d'un equip que anem a estar molt relacionats totes i tots, una bona planificació de la plantilla a quatre anys vista, equilibrant docència, reconeixent docència i investigació. Pensem que els dos àmbits, docència i investigació, tenen que anar molt coordinadament. I en aquest sentit també farà falta una coordinació molt forta entre els vicerrectorats d'investigació, que reforcem en dos vicerrectorats, vicerrectorat d'investigació i d'innovació i transferència, amb l'ordenació acadèmica i el professorat, perquè pensem que realment la plantilla és de docents i d'investigadors. I mencionar dos vicerrectorats nous que pensem que són estratègics. Un és el d'igualtat, diversitat i sostenibilitat. Este vicerrectorat té que ser la marca d'identitat de la nostra universitat i dels valors de la nostra universitat. Polítiques d'igualtat, de conciliació, però també inclusives de la diversitat. Ja han comentat el tema de la diversitat funcional, que està molt ben tractat, sempre és millorable. Jo penso que no ens devem conformar mai. Valorar el que fem, sí, conformar-nos mai, per tal de millorar. Però hi ha altres diversitats, diversitat afectiu-sexual, diversitat cultural, diversitat tècnica. Volem una universitat per a totes i per a tots, on tothom tinga el seu lloc. I diversitat d'edats, que també estava inaugurant. Exactament, diversitat que té que ser una nau inclusiva, una universitat on capi en totes i tots puguen parlar i se senten escoltats i respectats. I després l'altre vicerrectorat que comentava també nou, d'estratègia, qualitat i tecnologies de la informació, doncs pensem que és fonamental per a fer política, per a fer planificació, per a marcar línies estratègiques de cap a on anar, però en els diferents àmbits, en investigació. Volem millorar en el rànquing, sí, però valorem el que tinguem, fem un estudi en detall d'on estem. Jo crec que hem de valorar molt i molt bé tot l'esforç que investigadors i investigadors han fet aquests anys de tant de retall i que han aconseguit fins i tot incrementar els projectes, el número de projectes aconseguits, no? Però hem de dissenyar línies estratègiques per a planificar i anticipar-nos els problemes i impulsar allò on tinguem punts febles. I això, vicerrectora, considerem que és també fonamental. I el tema de la cultura és també... forma part de la Universitat de València. Entremei. Sí. Precisament, com a última pregunta, m'agradaria vincular això de la cultura també a la societat en la qual vivim, no? I la universitat està en permanent contacte en aquesta societat que li rodeja. Ha tingut un paper molt important la Universitat de València en el desenvolupament també de la cultura de la ciutat, de la cultura del territori valencià. Adela Cortina recentment parlava també d'aquesta relació entre societat i ètica. També són moments convulsos els que vivim
Vinculant este retorn a la societat de la universitat, com imagines el futur de la nostra societat i com pot participar la universitat en este futur venider? Jo crec que la universitat, la nostra universitat, com a universitat pública, és que tota ella és un servei públic. És a dir, no es tracta de que prestem servei en un àmbit o en l'altre, és que tota ella és un servei públic. La crea la ciutat i és la universitat qui dinamitza aquesta ciutat, no? La ciutat de València i la societat. Nosaltres veiem aquesta universitat com arrelada en aquesta societat valenciana, arrelada en les diferents comarques. De fet, hem impulsat també el campus d'Ontinyent, on tenim ja 4 titulacions. Es fan activitats amb les diferents comarques, activitats amb la gent gran, unisocietat, seminaris, conferències, perquè considerem que la universitat té que estar prop dels pobles, de les comarques, i també, per exemple, en el tema, en la nau, un dels programes Nau Inclusiva que volem impulsar també és que apropar aquesta cultura als col·lectius més desfavorits, amb més dificultats per a accedir a la cultura. Jo l'altre dia vaig assistir a la presentació de la llei de serveis socials que va presentar la vicepresidenta Mònica Oltra i en la Rambleta. La veritat és que em va agradar molt poder assistir a això i ho dic per el següent. Ahir vaig veure la implicació de professors i professores nostres de la nostra universitat que han treballat molt per desenvolupar tot aquest servei social que es podrà fer, que millorarà indiscutiblement la qualitat de vida de les persones, dels col·lectius més desfavorits, facilitant-los a aquests col·lectius el que necessiten, no? I com es parlava allí de que l'educació és una pata, de que la sanitat és una altra, però és que serveis socials són també l'altra pata, si no ens enfonsem, no? I dic això perquè ahí està la universitat, no? Ahí està la universitat aportant amb el seu professorat, amb els seus investigadors, el que pot i sap fer aquests coneixements de transferència que milloren la societat, que milloren la qualitat de vida de les persones. Jo crec que fins i tot tenim que treballar en que la nostra universitat oferte el que pot aportar als diferents organismes perquè aquests organismes ens busquen per a que realment fer projectes que milloren la qualitat de vida de les persones i que siguin d'utilitat pública. Llavors, jo veig la nostra universitat en aquest sentit, com un servei públic tota ella, tot el que fa. La cultura és un servei públic, la recerca té que anar orientada a la transferència per a aquest bé també comú, no? De tots els ciutadans i ciutadanes, no? I jo crec que en aquest sentit és en el que la Universitat de València té que treballar i té que tornar a la societat tot allò que s'ha fet, tornar bons egressats, bons professionals, és a dir, bons professionals, que jo crec que tenim, formem molt bé a les persones que trien la nostra universitat. Però, com dic, no ens conformem. Tenim que fer el seguiment d'allò que fem per a veure punts forts, però també punts febles que puguem millorar, no? Llavors, jo crec que té que ser una universitat oberta a la societat, és a dir, arrelada en el nostre territori, però oberta a la societat, oberta al món. En aquest sentit, tenim que apostar també per la cooperació. Per exemple, nosaltres plantegem des d'esta cooperació també el programa online per a que països més empobrits puguen fer
Poden fer estudis de doctorat, per exemple, amb nosaltres via online. Avui en dia també, doncs, amb les noves tecnologies de la informació, és molt més fàcil, no? Entonces, la universitat tenim que estar, la nostra universitat és capdavantera ja en cooperació, però tenim que continuar en aquesta cooperació, sempre mirant allà on més falta fem, on més ens necessiten, no? I també la nostra societat, el que podem aportar als diferents organismes, sempre pensant en aquests valors de solidaritat, de benestar de les persones i de la societat, i des d'aquesta vessant també democràtica, de participació, d'escoltar molta la gent i de buscar els consensos més amplis possibles en tot el que podem aportar. Moltíssimes gràcies per haver vingut a la represa. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu, Carles. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.